Bé, molt bona tarda a tothom i benvinguts en aquest debat organitzat per Som Espluga amb l'objectiu de comentar i resoldre dubtes sobre la independència de Catalunya i el referèndum que es farà l'1 d'octubre a Catalunya. Un debat amb tres dones que representen les esquerres independentistes representades al Parlament. Vaja, el que vindria a ser una mirada en femení sobre el referèndum. Som Espluga aquestes últimes setmanes ha estat fent formacions sobre diverses temàtiques del dia a dia de l'administració local i les finalitzen avui amb aquest debat obert a tot el públic. Com bé saben, avui tenim el plaer de comptar amb Anna Simó, del Partit d'Esquerra Republicana de Catalunya i diputada al Parlament de Catalunya pels grups Junts pel Sí i secretària primera a la Mesa del Parlament, amb Magda Casamitjana, de MES, Moviment d'Esquerres, diputada al Parlament de Catalunya pel grup de Junts pel Sí, i amb Gabriela Serra, de la candidatura d'Unitat Popular, diputada al Parlament de Catalunya pel grup Candidatura d'Unitat Popular, Crida Constituent. Durant la jornada, primer, escoltarem les intervencions de cada una d'elles de manera individual. Serà després quan les convidades començaran un debat entre elles i el públic assistent. Per tant, tota la gent que esteu avui aquí de públic, aneu preparant-vos perquè aquest debat avui també és molt vostre. Bé, i sense més dilacions, és moment de començar i ho farem escoltant la intervenció de Gabriela Serra. Endavant.